Res, xica, que ni una idea. Però és que com anem a fer nosaltres un curt on l'objecte principal sigui una clau? Xiques, m'ha escrit Leire. Diu que arribarà tard perquè se li havien quedat les claus a casa. Hola, xiques, perdoneu-me que m'havia deixat les claus i he hagut de tornar. Bé, conteu-me què tenim. Què tenim? Pues res, Leire, res. Calma, calma. Encara no tenim res? Però si ja duem 2 setmanes per haver de treure la idea de fotut curt? Leire, tu tens alguna idea de com clavar la clau al curt? Jo? Però si estic igual de bloquejada que vosaltres? Hola, reina bonica, com està la meua xiqueta? Fatal, no se m'ocorre res. Hem de presentar el curt de la clau ja i ni una idea ja, ni una. És que duc una temporada clavada en un bloqueig creatiu que m'impedeix fer tot. Mira, Leire, ves d'una llarga estil de dones artistes i totes hem patit aquest tipus de bloquejos, val? Però no et preocupes que així està la iaia per ajudar-te. Aquesta caixa és la caixa de la inspiració i ha acompanyat a totes les dones d'esta família. Ai, però per què no s'obri? Doncs perquè esta clau és la meua clau i tu hauràs de buscar la teua. A partir d'ara, la caixa i la clau seran la teua musa. Ai, però si aquestes claus no són... Doneu. Mireu, xiques, he pensat que podem fer uns exercicis de creativitat que ens facin pensar idees perquè és que diuen que de cada 10, una és bona. Ja ho tinc. I si avui al tornar a casa ens fixem en algun balcó que ens cridi l'atenció i pensem alguna cosa sobre aquest? Sí, i podem inventar-nos la vida d'una clau i així la relacionem en el curt. Que bona idea, m'encanta. Sí, a mi també. Leire, tu què dius? Segur que t'agrada la idea? És que no sé, et veu massa entusiasmada. Sí, està bé. Buah, mira eixe balcó. Allà ha de viure una dona d'uns 76 anys amb 2 gats i un gos i segur que amaga un gran secret. Cada nit, des de fa 30 anys, es veu amb la seva amant, estant encara aquesta casada en el seu marit. Un balcó? Bé, a veure, d'on poden ser aquestes claus? Seran de la cafeteria o de sa casa? I si en realitat són les claus de la porta d'una habitació on guarda un secret que ningú pot conèixer? Perdona. Sí, clar. Vinga, passa! Ah, molt bé, ja podia jo buscar-les per la motxilla, ja. No puc més allà. He buscat la clau per tot arreu. He provat totes les claus que se m'acordien i és que ni a col s'obri. Leire, filla, li sembla a la iaia que estàs centrant-te massa en trobar la clau, obrir la caixa, però no en tot el que passa al teu voltant mentre la busques. Però què m'estàs dient, iaia? No entens que he d'entregar el curtmetratge ja i necessito obrir la caixa per a que em vingui la inspiració? Leire, la inspiració no està en la meta, sinó en el procés. Pots estar frustrada, bloquejada, però mai distreta, perquè si les muses venen, t'han de pillar treballant. Leire, les claus de casa, què? La vida d'una clau. La vida d'una clau. I si són les de casa? Ho tinc. Farem un curt sobre la clau que obriga aquesta caixa. Val? Molt bé, xiques, aguanteu ahí. És bona i tot? Sí. Sí? Vale, callem! Molt bé, xiques!